amb el suport de Decathlon Mollet. Tornem a ser a les Franqueses del Vallès, on encara estan passant corredors d'aquesta 28a edició de la Mitja Marató. I ara som amb en Borja, un dels centenars de voluntaris que fan possible també aquesta cursa. Borja, quant temps fa que fas de voluntari? Pues fa 3 anys que estic aquí participant de fer de voluntari. I, bueno. Tu ets de Granollers, em comentaves abans, fa molts anys que hi participes. En què consisteix la feina de voluntari? Suposo que depèn de l'any, fas una cosa o una altra, no? Bueno, més que res consisteixen a portar ajut a la policia i per tallar les carreteres, que no passin vehicles i poder fer algun mal. Que sigui segur tot per la gent que hi participa, per la gent que la ve a veure. Hem estat aquí, eren quarts de 9 del matí i ja hi éreu tots a punt. Des de ben aviat esteu funcionant. Com és la jornada? Pues comença ben de matinada i bueno, anava fent bastant fred. I després ja ens agafa l'autobús i ens va repartint per tota la zona. Exactament en aquest punt, en aquesta rotonda d'entrada de Corró, que és el que estàs fent, Borja? Pues hem tingut que posar valles i de més perquè els cotxes no pugessin i ja està, i anar controlant la gent. I per què t'agrada fer de voluntari a la Mitja? Pues perquè bueno, m'agrada fer de voluntari en qualsevol lloc. M'agrada col·laborar. Perfecte, Borja, moltes gràcies. El Borja és un exemple d'aquests centenars de voluntaris, com deien, que fan possible aquesta mitja, com també hi ha el personal mèdic en altres punts del recorregut. Ens acomiadem des d'aquí mentre veiem que segueixen passant els corredors per aquest punt de cada vegada més espaiats. Zona de podi preparada. Tot llest per entregar els premis als guanyadors d'aquesta 28a edició de la Mitja Marató. I, evidentment, ens comentava l'Anna que la zona de les Franqueses, ja la distància entre els corredors ja és molt àmplia, la cosa s'ha estirant perquè ja gairebé el gran gruix, podríem dir, de corredors ja han arribat. Aquí a la zona del Palau d'Esports hi ha un ambient increïble, els corredors que entren amb cara d'esforç però també amb cara de felicitat perquè realment haver aconseguit acabar la mitja i segurament haver aconseguit baixar el temps personal és motiu de satisfacció, motiu d'alegria i així ho estan expressant tots els corredors, tots els atletes populars. Com dèiem, aquí veiem imatges de la zona del pàrquing on s'està repartint el brou del Pep Salsetes, que és un altre dels al·licients anuals d'aquesta mitja marató, mentre no arriba la gent a la zona del podi. Són les, com dèiem, els instants finals d'aquesta mitja 2014, d'aquesta cursa que ens ha deixat imatges pel record, ens ha deixat la victòria de Wilson Kipsang i tenim amb nosaltres a un altre dels protagonistes, podríem dir protagonista indirecte d'aquesta mitja marató, que és el Ramon Soler, que és el compositor de l'Artifacts, de la nova cançó de la mitja marató, és quan corro que veig clar. Què tal? Abans que res, jo vull demanar disculpes als espectadors pel pèl que porto, perquè és de la moto, del casc, una hora. Se m'ha quedat així, demano perdó. Bé, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, no? Molt bé, un ambient com sempre de luxe, allò sempre em torna, sempre em passa, jo tinc moltes ganes de córrer un altre cop. I aquí sí. Encara més, no? Sí. Encara més. Sí. Jo em pensava que anaves a demanar perdó per la cançó, perquè... Home, bueno, ja... Sí, has de demanar perdó, tio, perquè se't posa al cap i no la pots treure. A més, per cert, ahir vam veure com li feies cantant al Wilson Kipsang. Déu-n'hi-do, no? Pobre, eh? Déu-n'hi-do, pobre. Sí. No, molt bé. La veritat és que, en general, els atletes africans que venen són molt tímids, costa molt arrencar-los les paraules i tal, i el Kipsang és un paio molt, molt amable, molt rialler. De seguida es va prestar a fer la conya aquesta que amb els companys de B3 que van voler fer allà a les pistes.
va ser molt divertit i els atletes populars que hi havia en aquell moment de seguida es van apuntar, vull dir... Realment no sé quin feeling tens tu de la cançó, si ha funcionat, si la gent se l'està fent seva. Jo tinc els inputs de... els que m'arriben directes, els que de tant en tant mires a Twitter, aviam si circula, els que la gent de la pròpia organització de la mitja et diu, que no sé què... Les visites a YouTube, que el vídeo que has fet tu, per cert... Tot queda a casa. Hi havia com unes 2.500, més o menys, ahir. Jo, evidentment, ha tingut ressò, el que passa és que això, d'aquí a dir que ha calat, que no sé què, jo crec que encara s'ha de veure. Jo crec que ha fet gràcia. Sí, si més no ha funcionat. Jo crec que ha fet gràcia. El que tenia que funcionar, no ha molestat, no ha molestat. No, i tant. Està molt bé. Escolteu-la realment, perquè a solemusic.cat podreu trobar aquesta cançó i d'altres, perquè tu entens d'altres, ets artista i entens moltes d'altres. Ara com a periodista, perquè també ets periodista esportiu del 9-9. Sí, amb qui estem treballant avui. Exacte, aquí estàs treballant. Què t'ha semblat aquesta mitja? Què t'ha semblat la... restava una mica el tema del duel Kipsang, Kiprotich, el fet que no vingui potser li restava una mica, però no ha estat de menys, és a dir, el Kipsang ha fet una bona carrera, una bona cursa i no sé, s'ha vist un bon espectacle. Com ho has vist tu? Jo... A més que tu els has seguit, és a dir... Sí. La mitja s'ha acabat a les fronteres. O sigui, què dic a les fronteres? És a dir, una mica més amunt de la policlínica ja anaven tres africans junts, el tercer africà, que no m'agrada com se diu, s'ha despenjat a l'entrada de les franqueses i a partir d'allà ja ha sigut. Hola de nou a Vallès Oriental Televisió, a la retransmissió en directe de la mitja marató de Granollers, les franqueses, la Garriga. Ara mateix estem assistint a la cerimònia de lliurament d'aquests guardons de la mitja marató amb aquest cup de dones, amb els primers premis que s'estan donant a la seva categoria. Estem escoltant per l'altaveu. Estem escoltant per l'altaveu les diferents transmissions. L'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, que lliura un altre dels guardons a alguna de les atletes premiades en aquesta primer lliurament de premis. I aquí el Toni Cormelles, que també lliura un altre trofeu. I també el president de l'empresa, Josep Maria Lloreda, de CAC7, que lliura els obsequis com a patrocinador d'aquesta mitja marató. Premis de CAC7 o CAC7. Referència... Les diferents autoritats lliuren aquests trofeus que les distingeixen per la seva participació a la mitja marató. Els diferents mitjans, reporters gràfics, prenent les imatges. I que no quedi ningú sense el seu obsequi. Passarem a la categoria masculina. Desenes de persones... Desenes persones estan congregades aquí a peu del Palau d'Esports de Granollers per assistir en aquesta categoria. Anem als 10 primers homes. Roger Campoi, desè. Estem escoltant ara els primers 10 atletes que han creuat la línia de meta. Aquí veiem l'atleta que ha creuat el número 10, la línia de meta en aquesta edició de la mitja. Aquí el que arriba ha arribat en posició número 9. Podeu veure-ho per els cartells que pengen del seu coll. El 8è, 7è, el representant de Adidas, Rafael Iglesias. Els diferents atletes que han apretat en aquest tram de la mitja marató, que han aconseguit fer aquests temps tan envejables per la majoria de 1
i escaig minuts creuant la línia de meta d'aquests 21 quilòmetres que separen Granollers de la Garriga, anar i tornar passant per les franqueses. Meritxell Budó va lliurant els trofeus, Josep Mayoral, alcalde de Granollers, també aprofita per parlar amb aquests atletes. Aquí veiem també a l'alcalde de Canyovelles, José Uribe, que lleva un altre dels guardons. Són, en aquesta ocasió, els 7 primers homes que han creuat la línia de meta. I ara prenem la imatge mentre el president de CAC7, Josep Maria Lloreda, els lliura els obsequis com a patrocinador d'aquesta prova. I d'aquí poc, quan acabi aquest lliurament, veurem les primeres a 3 atletes que han creuat la mitja marató, les guanyadores en la categoria femenina i després d'elles els guanyadors en la categoria masculina. Però de moment aquí tenim els 7 dels 10 primers, els que van del 4 a la desena posició, rebent el lliurament, rebent els obsequis de part d'autoritats i patrocinadors. Els atletes que se'n van al fons de l'escenari es quedaran aquí per fer companyia en aquest lliurament final de premis. Podeu escoltar per l'speaker. Vanessa Veiga, tercera classificada, puja en aquests moments a l'escenari per rebre el seu guardó. Està la tercera en creuar la línia de meta, la tercera dona, amb aquest temps. Segona vegada. Tercera participació de Vanessa Veiga a la mitja marató. Segona posició, Juan Poca, aquí la tenim, l'atleta keniana que puja a l'escenari, segona classificada amb 1:14:08 segons, amb aquesta segona meritòria posició de la mitja marató en el podi femení. Rep l'obsequi de mans de l'alcalde de Canovelles, José Oribe. I aquí tenim a la guanyadora, amb 1:19:00, Geruto guanya la corona, en aquest cas, el podi femení de la mitja marató, rep aquest obsequi, guanyadora absoluta de la categoria femenina. Obsequis dels patrocinadors, senyor Josep Maria Lloreda. Que en aquests moments aprofita per saludar i felicitar també personalment a les premiades, a les guanyadores d'aquesta edició. Us està explicant Vallès Oriental Televisió en directe. Per primera vegada, la retransmissió de la mitja marató, les Granollers, les franqueses, la Garriga, en directe. I aquí tenim el premi que l'acredita com a guanyadora absoluta de la mitja marató, amb aquests diferents obsequis, aquests diferents trofeus. Desenes de persones congregades aquí al voltant de l'escenari per no perdre's aquest instant, l'instant en què es premien, en què es reconeix l'esforç d'aquestes atletes, sobretot de la guanyadora, a qui hem vist patir quan ha acabat el recorregut. Riu en veure l'obsequi que li lliura, en aquest cas, l'alcalde de les franqueses, Francesc Colomer. Guanyadores absolutes de la mitja marató, Granollers, les franqueses, la Garriga. Aplaudiments del públic. I ara, aprofitant per pujar al podi, se sumen a les guanyadores la resta de classificades en les 10 primeres posicions en aquesta fotografia de grup. Totes elles, les 10 primeres dones d'aquesta mitja d'edició del 2014. I tot seguit, el podi masculí amb els guanyadors, amb els millors temps de la mitja.
Baixen de l'escenari les guanyadores, deixant pas en aquest cas als atletes masculins. A darrere, com veiem, autoritats i diferents protagonistes. Escoltem Omar Ofim, aquesta tercera posició, que puja corrent. Evidentment es nota que per ell ha estat un gran temps, està molt satisfet. Veiem la cara de felicitat de l'atleta en segona posició. Kipsan, no el guanyador, un altre Kipsan. En aquest cas, un altre atleta kenià, això sí, que ha estat qui ha posat contra les cordes també el seu compatriota. Un minut, amb una hora, un minut 27 segons. I primer guanyador, i el guanyador absolut de la mitja marató Granollers Franqueses La Garriga d'aquest 2014, Wilson Kipsang, l'atleta kenyata, amb aquest atleta kenyà, amb aquest una hora, un minut, amb aquest temps, un autèntic temps, amb un gran podi, amb un gran registre. Ho veiem, ara sí, perfectament content després d'aquest primer esforç. Lliura el premi l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral. Aquí tenim els tres guanyadors de la mitja marató de Granollers, les Franqueses, La Garriga, reben en aquest cas els diferents trofeus que els acrediten com a guanyadors absoluts de la mitja marató. Veiem en aquest cas com passen les diferents autoritats, diferents patrocinadors, per reconèixer personalment en els diferents guanyadors. Aquí tenim les tres primeres posicions, fotografies de protocol, i nosaltres, que estem aquí narrant-vos-ho en directe, tot seguit parlarem amb la resta d'alcaldes per on passa, per on travessa aquesta mitja marató de Granollers, les Franqueses, La Garriga, també amb Canovelles, població que també està molt implicada en aquesta prova, i seguirem amb més connexions aquí, amb encara amb més detalls d'aquesta mitja marató. En aquest cas, ara és Meritxell Budó, alcaldessa de La Garriga, i després Francesc Colomer, alcalde de les Franqueses, els qui lliuren els obsequis. Nosaltres us estem aquí narrant en directe a Vallès Oriental. Rep l'obsequi. Toni Cormelles, president de l'Associació Esportiva La Mitja, li va lliurant, perquè realment són molts obsequis i molt poques mans per aguantar-ho. I ara tenim aquí el president de CAC7, Josep Maria Lloreda, lliurant els guardons, lliurant també les felicitacions als tres guanyadors absoluts de la mitja marató 2014. Són ells els tres guanyadors d'aquest any. Sí, sisplau. Dali, a les 3 dones o les temps, eh? Aplaudiments del públic. El millor potser trofeu que poden rebre, el caliu de tota la gent que ha sortit al carrer, de tots els que estan aquí, reconeixent el seu mèrit. I ara també aprofitem per fer la fotografia amb els tres guanyadors masculins, tres guanyadores femenines, els tres millors temps. Ara mateix veiem com es col·loquen bé. Posaran els dos primers classificats, home i dona al mig. Terceres classificades, els veiem a la dreta de la imatge, a l'esquerra veureu els segons classificats. Ella, Toni, ella és la segona. Cap allà, a l'altre costat, no? La segona és la segona classificada, està en aquest cas a l'esquerra, però és tan se val. Aquí són els finalistes, els guanyadors d'aquesta mitja marató. Homes i dones, junts en aquesta fotografia que ara s'amplia amb la resta d'autoritats. Us estem narrant en directe, insistim, a Vallès Oriental Televisió, en aquesta primera retransmissió en directe de la mitja marató, perquè volem, com sempre, estar més a prop que mai, que ningú, perquè allò que passa aquí, allò que passa a Granollers, a la resta del Vallès Oriental, ens importa. Finalitza aquí el lliurament de premis. Nosaltres tot seguit intentarem captar alguna de les
de les personalitats que han lliurat aquests premis. Intentarem parlar amb algun d'ells. Encara no, encara hi ha alguns trofeus que donar. Tercer classificat del campionat de Catalunya. Segon classificat del campionat català, Javier Aín Bustamante. Com que la mitja marató forma part d'un circuit oficial, hi ha uns altres guanyadors per uns altres registres, i en aquest cas són els altres guanyadors d'aquesta mitja marató. Doncs nosaltres ens hem traslladat aquí a l'inici de les franqueses, on ja pràcticament no passen corredors, queden alguns valents que estan acabant la cursa, però la gran majoria ja han passat d'aquí i estan arribant a Granollers. Només ens queda explicar-vos que a la Garriga, com sempre, hi ha hagut molt d'ambient, moltíssima gent, hem estat a la plaça, ho hem pogut viure amb tota la gent de la Garriga, i com heu pogut veure amb el fill de l'Alfredo Codina, que ha estat l'animador aquest any. Aquí, Anna, com s'ha viscut la festa? Hi ha hagut molta animació, com sempre, hem tingut també animació musical, i a més hem descobert alguns casos curiosos, per exemple, un grup d'amics, que demà segurament ho podeu recuperar a l'Infosports, que estaven aquí fent una mena de comiat de solter, un nuvi que corria i a la núvia que li han fet diverses proves i l'han deixat tancada a casa. A més, gent, que grups de gent que any rere any el que fan és, en comptes de córrer a la mitja, la caminen i fan tot el recorregut caminant, amb més hores que no pas la gent que corre, però també participen a la seva manera a la mitja. I com deies, aquí gairebé ja no passa ningú, perquè això pràcticament està enllestit i suposo que la gent està ja arribant al Palau. Així que ens veiem a la propera, Miqui, t'ho diràs. Abans hem tingut ocasió de parlar amb l'alcalde de Granollers, Josep Malloral. Ara tenim a la resta d'alcaldes implicats en aquests territoris amb la mitja marató Granollers, les Franqueses i la Garriga. Al meu costat, alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó. Meritxell, com heu viscut la mitja d'enguany? Com ha estat? Doncs amb intensitat, com cada any, perquè certament és una cursa molt important pels nostres municipis, important pel nostre país. Enguany era també campionat de Catalunya, com a part dels actes del tricentenari que el 2014 celebrem. Crec que això també ho hem de posar en valor, perquè d'aquesta manera, junts, també corrent, construïm Catalunya. Meritxell, moltes gràcies. Passem ara amb l'alcalde de les Franqueses, Francesc Colomer. Francesc, tinc entès que has estat en el cotxe al principi obrint cursa. En aquest cas, la teva experiència, com ha anat la cursa i com la poseu en valor des de les Franqueses? Cada any ho faig ja, ja sóc un clàssic. Jo ja obro les curses de la mitja cada any i, a més, estan a peu de canó amb el cotxe, veient la quantitat de gent que per tots els pobles aquest any no han pogut entrar a la Garriga, però sobretot per les Franqueses hi havia al carrer. És una cursa que ens l'hem fet nostra i a més hem fet com si fos una festa, un dia més assenyalat en el calendari per tota la gent, els franquesins i franquesines. Alcalde, moltes gràcies. I encara podem parlar amb José Oribe, alcalde de Canovelles, que, tot i que la mitja no passa físicament, sí que ho faltes de mitja i el municipi està molt implicat. És així, oi? A veure, hi ha molts veïns i veïnes de Canovelles que participen en aquesta cursa i jo diria que inclús és una cursa emocionant, en la qual no només se fa esport, se fa salut, sinó que jo diria que és un acte social en la qual molta gent amb el seu esforç estan demostrant que qualsevol cosa es pot aconseguir. Com he dit abans, és un dia emocionant en el qual participa gent de Granollers, la Franqueses, la Garriga, però també molta gent de Canovelles. Moltes gràcies, alcalde, moltes gràcies als tres pel vostre temps i ens provem a veure una propera edició també aquí al peu del canó. Sabem que sí, moltes gràcies. Doncs nosaltres ara ens en anem amb el nostre company Miquel Güell, que ha estat fent aquesta retransmissió amb aquestes entrevistes amb els altres, amb els grans protagonistes també d'aquesta edició de la mitja. Miqui, tot teu. Aquí estem, a la zona d'arribada d'aquesta mitja, ja acabat. La 28a edició de la mitja 2014, ja podríem dir
que és història. Nosaltres l'hem fet en directe. Si la voleu veure una vegada més, a les 5 de la tarda, el passi de les 11 s'ha suspès perquè recordeu que avui BOTV també oferirà en directe la gala dels Premis Gaudí a Barcelona i, per tant, nosaltres a les 5 de la tarda sí que podreu veure aquesta retransmissió de la cursa. Tenim ja al nostre costat, mentre es col·loca el micròfon, una de les ànimes maters d'aquesta prova, el Toni Cornellas, que suposo que deu ser avui l'home més feliç un cop ja s'ha acabat, un cop tot ha sortit bé. Acabat no s'ha acabat. Jo sempre dic que fins que no ha entrat aquell senyor o senyora que entra en 2 hores 30, 2 hores 35, això no ha acabat la cursa. Fins aquell moment, perquè sempre diem, un no és ningú, per tant, el grup per sobre de tot. El grup per sobre de tot està claríssim que aquests 12.000 atletes populars són l'ànima autèntica d'aquesta prova, per molt quipsant que vingui, per molt quipròtic que vingui. Sí. No, i és el tema aquest de veure els familiars, quan veuen els seus amics, el seu veu dient, és que l'ha acabada. I es pensava que no, que ahir vespre encara comentaven a la taula, tal, i un amic meu em deia, papa, tu guanyaràs. Jo no la corro. I diu, filla meva, a la meva manera espero guanyar. I tant. Espero guanyar, i això és el millor que hi ha, acabar-les guanyar. Escolta, valoració, què tal? Com... Espera, que s'ha caigut. Espera. No, s'ha caigut el mic. Espera, que tornarem a ficar, no preocupis. És el tema del directe. Això és el directe, vale. Ja ho dèiem. Ara sí. Valoració, què tal? Com a veure, molt bé, com sempre, hi ha petits errors, coses que s'han de polir, temes d'així. Nosaltres estem contents, vale? Hem vist que el tema del reconvert es va consolidant, etc. I vaja, i ara l'únic que, per dir-ho manera, ens falta és, d'alguna manera, poder encara ser millors i més eficients amb els corredors i amb els serveis. Sempre s'ha d'intentar anar superant, perquè hi ha coses que s'han de polir. En aquest sentit, havíeu fet un pas més aquest any amb tot el tema dels nous canvis de la zona d'arribada i tal. Quins inputs teniu? A veure, de moment molt bé, perquè el tema aquell de l'avituallament final, que hi havia hagut a vegades cues, el tema del guardabosses també, he vist que aquest any també l'hem canviat i ha funcionat. Perquè el que deia abans, no? És a dir, per exemple, nosaltres quin avantatge hem tingut? Aquest any els instituts de Granollers s'han implicat tots. Els instituts s'han... perdoneu. Sí, no, ja ens veiem. Sí, Javier. Ja, tranquilo, ja nos veremos, vale? Adéu-siau. Vinga. Canviant el que dèiem, tots aquests canvis que hi ha hagut per millorar el servei, perquè no hi hagi una acumulació tan gran de la gent que... Jo crec que ha funcionat perquè he vist que el tema aquí no s'acumulava la gent. Que era l'important, no, Toni? Sí, i a baix a la guardabosses també m'han dit que ha sigut molt més fluid que l'any passat, que hi va haver-hi alguna acumulació de gent, etc. Mm. El brou també anava, en fi, és com un rellotge, no? Va, sí, sí, pam, sí, pam, sí. Pam, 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 pam. I després hi ha una cosa, jo crec que la gent ha de ser, o no és conscient millor, de l'esforç que avui vosaltres esteu fent. Bueno, això també. És que, jo això només ho havia vist a les grans maratons. O sigui, una retransmissió en directe d'aquest estil, ho he vist a Berlín, ho he vist a Nova York, ho he vist a Sant Sebastián, perquè a Barcelona no l'he vist en directe. No. Així, llavors vol dir que esteu fent allò que se'n diu una fita avui, eh? Esteu posant una fita. Ens hem tirat a la piscina, i hi havia aigua. Sembla que hi havia aigua, vull dir que no ens podem queixar. Hi ha qui diu que els llibres no s'aprenen a nedar. Exacte, pues això és el que hem fet avui. Escolta'm, equip Sang ha guanyat, no podia guanyar un altre, però l'altre equip Sang, el John, ha estat allà, eh? El que passa que s'ha vist que quan ha tocat l'hora de fer l'esprint estava clar que el guanyador seria el Wilson. Sí, jo tinc la sensació, pel que anava veient, i és de que els cops de vent que hi ha hagut l'han frenat i aleshores ell el que ha decidit és anar fent, però fixa't una cosa, anar fent, però de moment ha fet la millor marca europea de la temporada. Imagina't. Vull dir, no, europea no, mundial, perdó. Mundial. De la temporada. Imagina't. Sí. A més, clavant el temps de l'any passat, més o menys, segons, però... Saps qui ens ho ha dit, això? El Carles Castillejo? Sí. Quan estàvem, més o menys, al quilòmetre 14, diu...
faran això, perquè l'any passat nosaltres ja anàvem per aquí i sí, l'ha clavat. Toni, contents? Sí, la veritat és que sí. Jo t'ho dic cada any, doncs, que és així, no sé què haureu de fer per millorar aquesta prova, perquè tu em diràs que hi ha moltes coses a millorar, però la veritat és que tothom surt content, hi ha un ambient especial, tothom t'ho destaca, quan he tingut a molta gent per aquí i tothom el que et destaca és aquest ambient, el fet de que la gent estigui al carrer cridant els noms dels corredors. No sé què podeu fer per millorar això. No ho sé, però jo estic convençut que tinc una carta cada any al 9-9, cada any hi ha una carta d'una mateixa persona, sí? Que ens diu tota una sèrie de qüestions i estic esperant la carta de protesta. I, bromes a part, sí que us he de dir una qüestió. A veure, a nosaltres ens interessa molt que la gent ens faci els comentaris, perquè és la manera de que així pots anar afinant. És el tema aquest d'anar afinant i aquestes coses. I l'altra cosa, jo crec que s'ha de destacar molt el tema dels voluntaris. Molt. És extraordinari, perquè a les 8 del matí pelava fred. Sí, no. I estaven tots aquí, tots firmant, encara estan aquí i esperaran a l'últim. Sí. A més, aquests dies, ahir, el divendres, amb la recollida dels dorsals, amb tota la moguda de Reconvert, els voluntaris estaven donant la cara. Sí. I si dèiem que els 12.000 corredors són la base, el pilar fonamental, els voluntaris també, eh? Sí, mira, Montserrat Montero estava com un voluntariat més. I coses que he vist, moviments de pare, he vist, per exemple, l'escola Ferrer i Guàrdia, escolta, un grup de pares ha organitzat un... comença a fer la mini, per ells, compte. Sí, han agafat alumnes de l'escola, és a dir, això és el maco, que la gent té iniciatives per un objectiu que som nosaltres. I que se l'ha fet seva, gent se l'ha fet seva, això és l'important. Sí. Toni, gràcies per haver estat amb nosaltres en aquests moments. Gràcies a vosaltres, que allò, déu-n'hi-do les hores que portes també de feina. No hi ha problema, que això ens agrada, home. Moltes gràcies. Gràcies, Toni. Merci. Ara sí que posem el punt final a aquesta mitja marató 2014, aquesta 28a edició, i ho fem amb el Pere, que juntament amb tota la resta de companys heu estat al peu del canó per oferir tot el que passava, tot el que ha anat transcorreguent al llarg d'aquesta matinal. Ara que ho pregunto a tu, li he preguntat a tothom, però ara que tinc a tu, t'ho pregunto. Què tal? Com l'has vist? Mira que jo ho he preguntat a gent, i l'hem viscut amb molta intensitat. Ara ens podem relaxar. La veritat, a mesura que anàvem parlant amb els corredors, sorprenia com es anaven repetint algunes impressions de ostres, com m'agrada aquesta cursa, els que la corren per primera vegada sorprenen, els que tornen que diuen és que és la millor, alguns ho diuen sense pudor, encara que diguin jo corro la de Barcelona, tot i que a mi la de Barcelona m'agrada més aquesta. I sobta, no?, que es pugui mantenir en aquest esprit, no?, sí. I aquesta alegria de tots els participants. Sí. Nosaltres, et dic, amb Vallès Oriental Televisió, hem estat aquí en directe a reconèixer l'esforç de també... Jo ho he tingut més fàcil, no? Estava a la línia de meta, arribada, les nostres companyes, la Damaris Moreno, l'Anna Entraigues, han estat a la Garriga, a les Franqueses, respectivament. Sí. Elles han tingut allò que batallar-ho en allà en directe, també. I no sé, la veritat, a mesura que anàvem veient, hem vist una cursa molt viva, no? Mm. No sé, vosaltres des d'aquí com hem anat també rebent... Nosaltres des d'aquí el que ens podíeu transmetre a vosaltres, però la veritat és que, com sempre, la mitja és espectacular i la mitja ens deixa, doncs, un gust de boca especial, si més no. Gràcies per la feina, Pere, realment espectacular. Gràcies a Miqui, cap d'esports. I ho avançava ell. Moltes gràcies a tot l'equip, als tècnics, als càmeres, a Dani Agudo, que s'ha passat més de 2 hores i mitja a sobre una moto seguint els corredors, que no sabeu el fred que fa i no sabeu el que costa, però sobretot gràcies a tots els tècnics, gràcies a tota la gent de BOTV, a la gent de la Vínia que ha vingut expressament per fer aquesta retransmissió única, històrica, mai abans s'havia fet. Ho deia el Toni, no només no s'ha fet aquí a Granollers, sinó que a nivell català, a nivell espanyol, no s'havia fet o s'havia fet molt poc. Nosaltres vam tenir l'oportunitat, era un repte, ens hi vam tirar de cap,
i ha sortit, esperem que, si més no, ha sortit doncs bé, ho heu pogut seguir. Gràcies per la vostra atenció i no vull acabar sense felicitar a la mitja, però sobretot als 12.000 atletes populars que han pres la sortida, els que han acabat i els que no. Felicitats, perquè vosaltres sou els protagonistes. Gràcies i l'any que ve més i millor. Adeu. Adeu, i perdoneu un segon, l'autobombo. Avui a les 5 de la tarda, remissió d'aquest programa, i a les 9 del vespre, el Premis Gaudí. Premis Gaudí. Gràcies i fins aviat. Adeu. Al costat de les ambulàncies. Amb el suport de Decathlon Mollet.